Bon vespre. Allò que pensen, senten i fan les persones també constitueix i configura la realitat. En la nostra experiència en salut internacional i salut comunitària, és fonamental incloure els aspectes psicoemocionals i socioculturals de les persones en el disseny i implementació de qualsevol estratègia. Informar, educar i comunicar són accions bàsiques. La participació de la comunitat suposa implicar-se en la resposta i ser-ne una part activa. Suposa co-crear polítiques, co-crear estratègies, co-crear solucions. Quan aquests elements també estan damunt la taula, l'estratègia és completa. Quan les persones actuen a partir del coneixement i de la consciència i no de la por, és quan el camí es fa sostenible. Informar, educar i comunicar no ha de fer por. El que ha de fer por és la inconsciència.